vida és tan màgica i sorprenent sempre amb mi. Perquè mereixo viure en abundància i alegria. Perquè cada dia la riquesa arriba amb facilitat. Perquè el meu cor està ple d'amor i gratitud constant. Perquè cada oportunitat que arriba em porta benestar. Perquè sóc capaç de rebre tot el que desitjo sense por. Perquè l'abundància flueix naturalment cap a mi. Perquè estic oberta a rebre salut, diners i amor harmoniosament. Perquè cada pas que faig em porta més a prop de la meva felicitat. Perquè la prosperitat és el meu estat natural. Perquè em sento segura i poderós davant de qualsevol repte. Perquè cada dia em connecto més amb la meva força interior. Relacions plenes d'amor i respecte. Perquè mereixo estimar i ser estimada profundament. Perquè el meu cor està ple de confiança i serenitat. Perquè sóc un imant per a coses bones i oportunitats. Perquè cada dia sento més alegria i gratitud. Perquè mereixo sentir-me segura i protegit. Perquè cada acció que faig contribueix al meu creixement personal. Perquè sóc capaç de crear una vida rica i plena. Perquè mereixo que els meus esforços siguin reconeguts i recompensats. Perquè la meva abundància creix sense límits. Perquè la meva autoestima es renova cada dia. Perquè mereixo sentir-me viva, vidre i plena. Perquè cada dia em sento més connectada amb la meva essència. Perquè mereixo relacions sanes i felices. Perquè l'amor flueix lliurement cap a mi. Perquè mereixo moments de felicitat i alegria sense culpa. Perquè sóc suficient i completa tal com sóc. Perquè la meva energia positiva trau coses bones a la meva vida. Perquè mereixo sentir-me plena de vida i creativitat. Perquè cada dia rebo abundància en totes les seves formes. Perquè la meva salut millora cada dia més. Perquè mereixo viure sense estrès ni preocupacions innecessàries. Perquè cada dia sento més amor cap a mi mateixa. Perquè mereixo prosperitat econòmica i emocional. Perquè el meu cor està en pau i lloguer en noves alegries. Perquè cada dia em sento més forta, segura i confiant.
perquè sóc una dona plena a evaporar. Abundància i amor.